Estem entrant a la segona fase d'aquesta pandèmia del Covid-19. Després d'aquestes quatre intenses setmanes de confinament, estem observant una davallada important amb la incidència de nous casos. Per tant, a partir d'ara, el gran repte és fer un desescalat ordenat, intentar tornar a la normalitat amb seguretat. El fet de poder disposar de proves de cribatge que ens permetin identificar la immunitat de les persones, dels professionals, dels pacients que hem d'atendre a l'hospital resultarà clau. Des de l'Hospital Clínic i en col·laboració amb l'IDIBABS, ISGlobal i CRG, pretenem desenvolupar tests propis fets aquí en el marc de l'Hospital Clínic per intentar ajudar en aquest desescalat, en aquesta tornada a la normalitat. El que hem fet és incorporar una sèrie de robots que ens permetran augmentar la capacitat que tenim per determinar la detecció del virus mitjançant PCR a nivells d'uns 2.400 diaris. En segon cas, per determinar la presència d'anticossos, també estem incorporant una metodologia per detectar mitjançant ELISA el nivell d'anticossos dels individus que han passat la infecció del Covid-19. Una de les proves més eficaces en la lucha contra el coronavirus es la detección de anticuerpos, una prueba que permite detectar si una persona ya ha tenido coronavirus y es inmune. Por eso estamos poniendo en marcha un sistema de expresión utilizando líneas celulares específicas que nos permitiría producir la cantidad de proteína necesaria para un ensayo inmunomasivo en pocas semanas. Disposar de la possibilitat de desenvolupar una tècnica similar, que no és pròpiament una ELISA, sinó és un immunoassaig basat en la detecció a través d'una metodologia que es coneix amb el terme Luminex. Tenim diferents tipus d'antígens o de proteïnes al virus i aquesta tecnologia permet no només detectar especificitat contra una d'aquestes proteïnes, sinó contra totes, tant les de l'embolcall com les de la nucleocàpside. I això permet augmentar les probabilitats de detectar gent positiva i poder fer el nostre cribatge amb més precisió. Ajuda'ns, sisplau, a fer possible aquest projecte. Moltíssimes gràcies.